Avui estem fent immersió cultural a la Fira de Nadal de Santa Llúcia. Actualment ens trobem al pla de l'església de la catedral. Aquesta fira ha canviat d'emplaçament al llarg de la història. És una fira d'origen medieval. Inicialment estava a l'altra seu, a Santa Maria del Mar. S'ha anat movent i s'ha celebrat quasi ininterrompudament des d'aleshores. Els productes més importants o més típics, doncs mireu, aquí tenim el cagatió i el caganer, que hi serà per aquí darrere. Sabeu que aquests temes escatològics són molt catalans, però que també tenen a veure molt amb preparar la terra i abonar-la pel conreu. El caganer. Aquesta figura es col·loca al pessebre. Sabeu, té dues parts. Una és el pessebre en si mateix, va néixer Jesús, i una altra és on els àngels van arribar a anunciar que havia nascut el nen Jesús. Tot i això, hi havia un que va dir: ai, ara no puc anar, ara estic ocupat. Només em queda dir bon Nadal, bones festes i feliç any nou.